Ara nos contarem de quina manera vam ser engendrats i de quina manera va tenir lloc el nostre naixement. El nostre pare, el rei Dom Pere, no volia veure la nostra mare, la reina. Un temps després del casament, el senyor rei en Pere, que era jove quan s'hi va casar, va estar llargues temporades per escalfament d'altes hores gentils, sense veure la seva esposa Dona Maria. Al contrari, algunes vegades venia a Montpeller i no s'hi acostava de cap manera. I els cònsols i prohoms de Montpeller, quan van veure que el senyor rei en Pere no es preocupava de la seva esposa, encara que ell era molt cortès amb les dames, van tenir por que si l'un o l'altre moria, la terra podria quedar-se sense hereu. I van pensar i van buscar entre tots plegats una manera d'aconseguir que el senyor rei en Pere estigués amb la seva esposa. Madonna, va dir el majordom. moltes gràcies. Sapigueu que jo faré tot el que em maneu i, per tant, no ho retardem més. Comenceu-vos a preparar ara mateix, que el rei ha decidit que aquest vespre li dugui la dama que vos bé coneixeu. I jo vindré a buscar-vos i, amb el màxim secret, us conduiré al castell i us introduiré en la seua cambra. I després ja deveu saber el que caldrà fer. I a l'alba, Tots els prohoms, I els prelats, I els homes d'orde i les dames Cadascú amb el seu ciri encès a la mà, van entrar a la cambra del rei. que dormia al costat de la reina. i ell es va meravellar i va saltar tot d'una sobre el llit i va prendre l'espasa amb la mà. I tots es van agenollar i van dir plorant: Senyor, mercè! La vostra gràcia i mercè tingui la bondat de veure qui jau al vostre costat. I la reina es va adreçar i el rei la va reconèixer.